Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Avui coneixerem una operació matemàtica molt senzilla, però molt important. Avui coneixerem la multiplicació. Multiplicar és el mateix que sumar diverses vegades el mateix nombre. I el signe de la multiplicació és aquest. Sí, com una X. Si veiéssim aquesta multiplicació, 2 per 3, el que hauríem de fer és sumar el número 2 3 vegades. Així. 2 més 2 més 2, que és igual a 6. O sigui que 2 per 3 fan 6. Fàcil, oi? Saber multiplicar és importantíssim per la vida en general. Imaginem-nos que volem comprar 4 joguines i que cada joguina costa 2 monedes. Quantes monedes haurem de portar a la botiga per poder comprar les 4 joguines? Molt fàcil! Hauríem d'escriure 2, que són les monedes que costa cada joguina, per 4, que són les joguines que volem comprar. Això vol dir que haurem de sumar 4 vegades el número 2. 2 monedes d'una joguina, més 2 monedes d'una altra joguina, més 2 d'una altra, més 2 d'una altra, dona com a resultat 8. Necessitaríem 8 monedes per poder comprar les 4 joguines. Els números que apareixen a la multiplicació es diuen factors. El 2 i el 4 d'aquesta multiplicació són els factors i el resultat de l'operació es diu producte. O sigui que el 8 és el producte d'aquesta multiplicació. Fàcil, oi que sí? Un truc molt important que heu de conèixer és que és igual multiplicar 2 per 4 que 4 per 2. El resultat és el mateix. Comprovem-ho. Ja sabem que 2 per 4 és sumar 4 vegades el número 2 i que el resultat és 8. Ara farem 4 per 2. Hauríem de sumar el número 4 2 vegades. 4 més 4 és 8, igual que quan hem multiplicat 2 per 4. Aquesta és la propietat commutativa, que diu que l'ordre dels factors no altera el producte. 5 per 3 és 15, el mateix que 3 per 5, que també fa 15. Fàcil, Bé, doncs ara ja coneixeu el més important de la multiplicació. Dos per 1, 2. Dos per 2, 4. 2 per 3, 6. 2 per 4, 8. 2 per 5, 10. 2 per 6, 12. 2 per 7, 14. 2 per 8, 16. 2 per 9, 18. I 2 per 10, 20. Repetim. 2 per 1, 2. 2 per 2, 4. 2 per 3, 6. 2 per 4, 8. 2 per 5,
10. 2 per 6, 12. 2 per 7, 14. 2 per 8, 16. 2 per 9, 18. I 2 per 10, 20. Tres per 1, 3. 3 per 2, 6. 3 per 3, 9. 3 per 4, 12. 3 per 5, 15. 3 per 6, 18. 3 per 7, 21. 3 per 8, 24. 3 per 9, 27. I 3 per 10, 30. Repetim. 3 per 1, 3. 3 per 2, 6. 3 per 3, 9. 3 per 4, 12. 3 per 5, 15. 3 per 6, 18. 3 per 7, 21. 3 per 8, 24. 3 per 9, 27. I 3 per 10, 30. Quatre per 1, 4. 4 per 2, 8. 4 per 3, 12. 4 per 4, 16. 4 per 5, 20. 4 per 6, 24. 4 per 7, 28. 4 per 8, 32. 4 per 9, 36. I 4 per 10, 40. Repetim. 4 per 1, 4. 4 per 2, 8. 4 per 3, 12. 4 per 4, 16. 4 per 5, 20. 4 per 6, 24. 4 per 7, 28. 4 per 8, 32. 4 per 9, 36. I 4 per 10, 40. Per 1, 5. 5 per 2, 10. 5 per 3, 15.
15. 5 per 4, 20. 5 per 5, 25. 5 per 6, 30. 5 per 7, 35. 5 per 8, 40. 5 per 9, 45. I 5 per 10, 50. Repetim! 5 per 1, 5. 5 per 2, 10. 5 per 3, 15. 5 per 4, 20. 5 per 5, 25. 5 per 6, 30. 5 per 7, 35. 5 per 8, 40. 5 per 9, 45. I 5 per 10, 50. 6 per 1, 6. 6 per 2, 12. 6 per 3, 18. 6 per 4, 24. 6 per 5, 30. 6 per 6, 36. 6 per 7, 42. 6 per 8, 48. 6 per 9, 54. I 6 per 10, 60. Repetim! 6 per 1, 6. 6 per 2, 12. 6 per 3, 18. 6 per 4, 24. 6 per 5, 30. 6 per 6, 36. 6 per 7, 42. 6 per 8, 48. 6 per 9, 54. I 6 per 10, 60. Set per 1, 7. 7 per 2, 14. 7 per 3, 21. 7 per 4, 28. 7 per 5, 35. 7 per 6, 42. 7 per 7, 49. 7 per 8, 56. 7 per 9, 63. I 7 per 10, 70. Repetim! 7 per 1, 7.
7 per 2, 14. 7 per 3, 21. 7 per 4, 28. 7 per 5, 35. 7 per 6, 42. 7 per 7, 49. 7 per 8, 56. 7 per 9, 63. I 7 per 10, 70. Vuit per 1, 8. 8 per 2, 16. 8 per 3, 24. 8 per 4, 32. 8 per 5, 40. 8 per 6, 48. 8 per 7, 56. 8 per 8, 64. 8 per 9, 72. I 8 per 10, 80. Repetim! 8 per 1, 8. 8 per 2, 16. 8 per 3, 24. 8 per 4, 32. 8 per 5, 40. 8 per 6, 48. 8 per 7, 56. 8 per 8, 64. 8 per 9, 72. I 8 per 10, 80. Nou per 1, 9. 9 per 2, 18. 9 per 3, 27. 9 per 4, 36. 9 per 5, 45. 9 per 6, 54. 9 per 7, 63. 9 per 8, 72. 9 per 9, 81. I 9 per 10, 90. Repetim! 9 per 1, 9. 9 per 2, 18. 9 per 3, 27. 9 per 4, 36. 9 per 5, 45. 9 per 6, 54. 9 per 7, 63. 9 per 8, 72. 9 per 9, 81. I 9 per 10, 90.
10. 10 per 2, 20. 10 per 3, 30. 10 per 4, 40. 10 per 5, 50. 10 per 6, 60. 10 per 7, 70. 10 per 8, 80. 10 per 9, 90. I 10 per 10, 100. Repetim! 10 per 1, 10. 10 per 2, 20. 10 per 3, 30. 10 per 4, 40. 10 per 5, 50. 10 per 6, 60. 10 per 7, 70. 10 per 8, 80. 10 per 9, 90. I 10 per 10, 100. Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.